El risc de rebrot de Covid-19 s'ha disparat durant l'última setmana a la ciutat de Banyoles, arribant a multiplicar-se per 4. L'origen de tot plegat seria un brot originat per una reunió entre amics. El Departament de Salut ja ha començat a fer les tasques de rastrejament dels contactes, dels casos confirmats i les pertinents proves PCR per poder determinar l'abast i les xifres vinculades al brot. En tot cas, en tractar-se d'un focus controlat i localitzat, no es pot parlar de transmissió comunitària. Sigui com sigui, les dades que publica el Departament de Salut indiquen que en la darrera setmana s'han confirmat 11 casos positius a Banyoles, on s'han fet 105 testos. El 10,78% han donat, doncs, positiu. Així, si la darrera setmana de juliol el risc de rebrot a la ciutat era entre baix i moderat, amb un índex proper als 50 punts, aquest diumenge 8 d'agost se situaven als 182,03 punts, superant de llarg els 100 punts que ja suposen un risc alt. A nivell comarcal, el risc de rebrot també ha passat de 34,01 a 184,53 punts en una setmana, després d'haver-se confirmat 18 casos nous, dels quals 2 han derivat en ingressos hospitalaris. La mitjana d'edat dels casos positius confirmats entre el 2 i el 8 d'agost al Pla de l'Estany és de 28 anys. Segons les mateixes dades, que es poden consultar al web dadescovid.cat, des de l'inici de la pandèmia hi ha hagut 295 casos confirmats per PCR i 38 defuncions a la comarca.